Bé, en primer lloc, vull agrair l'oportunitat que ens dona el Centre Municipal Universitari de Ciutadella d'estar amb vosaltres, eh, possibles alumnes universitaris i universitàries, no necessàriament de la Universitat Autònoma, de qualsevol universitat, o de cicles formatius de grau superior, que és una sortida magnífica quan s'acaba el batxillerat. L'ensenyament secundari postobligatori també dona l'opció d'estudiar cicle formatiu de grau superior, que és una opció extraordinàriament interessant, perquè prepara per a un ofici, per a oficis oficialment reconeguts que, a més, tenen continuïtat, si es vol, amb la universitat. Ja sabeu, de sobradament, no fa falta que insisteixi, que després del cicle formatiu de grau superior es pot accedir a la universitat. De fet, la nota mitjana dels 2 anys del cicle ja corresponen a la prova, a la nota de la prova general de les PAU. I això ho dic perquè ja està, ja acabo amb els cicles formatius, però crec que és interessant que ho sentiu dir per part de les universitats. Nosaltres, les universitats, valorem enormement l'alumnat que ens arriba amb un cicle formatiu de grau superior. No és que sigui una entrada de segona categoria, de segon ordre per accedir a la universitat, no, no. És una entrada de primera categoria, absolutament. Per tant, si algú o alguna de vosaltres té pensat estudiar un cicle formatiu, perquè li convé més, perquè vol aprendre un ofici que després hi cap la possibilitat de continuar a la universitat, penseu que és una bona opció. Dit això, passem a parlar de la universitat. Encara algunes orientacions generals, no estrictament de l'autònoma. Jo crec que en un moment tan important com el que esteu vivint ara, a punt de prendre la decisió destacadíssima en la vida de la persona de què fer després d'una etapa que finalitza, la de l'ensenyament secundari, què fer? Continuo estudiant, vaig a treballar, què estudio? Això són decisions de primera categoria que marquen la vida de la persona. Us interessa molt tenir el màxim d'informació. I ara la informació és molt fàcil, està molt a l'abast. Abans no era tan fàcil. Per tant, us recomano, el Centre Municipal Universitari de Ciutadella us està facilitant aquest accés també. Els instituts segur que també us faciliten la informació i estan al vostre abast. Doncs important que us informeu abans de prendre la decisió. Hi ha respecte a les universitats, hi ha dos grans blocs d'universitats, les universitats públiques i les privades. Ara us demanaria quina diferència hi ha, però com no hi ha facilitat per parlar directament en una sala comuna i en carn i ossos, doncs jo responc directament, perquè és més ràpid i més àgil. Quina és la diferència? Doncs que a les universitats públiques hi ha públiques i privades. A les públiques els hi arriba finançament de l'erari públic, dels impostos. A les privades, no, les privades viuen de les matrícules. Hi ha universitats privades magnífiques, hi ha universitats públiques magnífiques, gairebé totes. La Universitat de les Illes Balears és una universitat extraordinària, fantàstica, de tota absoluta confiança i que us recomano. Els graus que es poden estudiar els imparteixen amb molta qualitat. Com tenim la sort de que les universitats públiques dels països catalans totes són de qualitat. Ja no em ve al cap cap universitat que no tingui referents de qualitat elevats. Això és una tranquil·litat, perquè les matrícules, tot i que hi ha universitats privades magnífiques també, les matrícules no són iguals. Les matrícules a la universitat pública són molt més barates perquè el 60% aproximadament ho paga l'Estat i l'alumnat paga al voltant del 40% del cost. Però això no vol dir que no siguin de màxima qualitat. Ho són, com després tindrem ocasió de comentar. Una altra cosa que també convé saber i que obliga a cercar, a informar-vos. No a totes les universitats es fan els mateixos graus o tots els graus. Hi ha estudis que no es poden fer a la Universitat Autònoma. Per exemple, farmàcia, arquitectura. No oferim aquests graus,
però oferim més de 100 graus diferents d'estudis. Per tant, us haureu de connectar amb les universitats per saber quines universitats són les que ofereixen els graus que us interessen. Segurament això ja ho esteu fent o ja ho heu fet, però per si hi ha algun despistat o despistada, que ho tingueu en compte. Dit això, que són generalitats, ara compartiré pantalla per entrar en les particularitats de la UAB. La UAB és una universitat pública, és una universitat gran, és la segona més gran de Catalunya. La més gran es diu Universitat de Barcelona, que segurament també heu tingut ocasió de conèixer. Som molt amics, tenim molts projectes en comú, però no som la mateixa universitat. Universitat de Barcelona, Universitat Autònoma de Barcelona. Jo represento la Universitat Autònoma de Barcelona. I veurem ara una presentació en PowerPoint que ens ajudarà a avançar en detalls que segurament us interessarà conèixer sobre la nostra universitat. Un segon. Esteu veient el PowerPoint bé? Aina? Sí, es veu perfecte. Gràcies. Doncs, si funciona aquest vídeo que tenim preparat, començarem l'exposició són 2 minuts. A veure si tenim sort i la connexió es fa fàcilment. Intento connectar, Aina, i després continuem xerrant. Està buscant el vídeo. Sí, però veig que ja no ha saltat a la pantalla. Si vols, deixa de compartir i el pots Mira, desbloquejar. ara ha saltat, oi? No, No? nosaltres només veiem la pantalla de PowerPoint. No passa res, Tomàs, ara te'l comparteix. Sí, espera que l'aturo. Molt bé. Aturat. Perfecte. A veure si tu el pots connectar. Sí, ara ho posarem. Aquests vídeos estan al web de la UAB, també. No aquest, molts vídeos. Vídeos de cada grau, vídeos de la universitat en general. Ho veus bé, no? Li dono play, Tomàs? Sí, quan vulguis. S'obre. Molt bé, gràcies. No arriba a 2 minuts. Torno a obrir la presentació. L'esteu veient, Aina?
Aina, em sentiu? Sí, Tomàs, un segon, que tenc el vídeo que s'està posant play. Pots seguir, Ah, pots seguir. ja m'avisaràs, eh? Sí, pots seguir, Tomàs. Puc que sigui? Molt bé. Doncs en aquest vídeo que heu visionat ara, fa un moment, el que es vol demostrar és la... Clar, és un minut i 2 minuts pràcticament. És la varietat d'ambients i d'activitats que es fan en una universitat. Aquesta és la seva funció. Les universitats són mons, no a part, però mons especials. Són entorns molt particulars, on trobareu moltes coses molt diferents. No només si anireu a la universitat a estudiar el grau triat, que serà el més important, sinó que és un moment de les vostres vides que heu d'aprofitar per fer moltes coses i les universitats estan preparades. Bueno, continuem al fil, ja, tot això anirà sortint. Continuem al fil del PowerPoint que esteu veient. És una universitat pública, com us deia, i capdavantera. És a dir, les universitats, com tantes coses de la vida, són avaluades i l'Autònoma té una alta qualificació internacional. Això és interessant saber-ho perquè a l'hora de triar universitat, sempre que es pugui s'ha de triar universitats de categoria reconeguda. Els títols obtinguts tenen un valor afegit si han estat obtinguts en universitats que tenen una alta valoració en els rànquings internacionals. Però ja deia al principi que tenim la sort de que les universitats que ens envolten són totes elles molt ben valorades. La UAB, ara ja parlarem de la UAB. La UAB és una universitat transformadora, constantment està es fan canvis per ajustar-los a les necessitats socials del moment. Constantment hi ha nous graus. Ara, d'aquí una estona, veureu que es proposen nous graus que no es feien fins ara. Per què? Perquè s'ha vist la necessitat. S'ha vist la necessitat de formar persones en àmbits, en entorns de coneixement que fins ara no eren tan necessaris. Es fan quasi 5.000 intercanvis internacionals d'estudiants que marxen i que venen. Ara estan una mica reduïts en quantitat per la pandèmia, però això tornarà a la normalitat en pocs mesos, molt probablement. I les pràctiques que s'indiquen aquí vol dir que qualsevol grau d'estudis de l'Autònoma va acompanyat d'un gran nombre d'hores, de setmanes, de mesos, de pràctiques professionals en l'entorn professional, en centres laborals, que són els propis de cada grau. De manera que quan s'acaba el grau, l'accés al món laboral no és un misteri, no és l'accés a quelcom que no coneixem, que no sabem com comportar-nos, sinó al contrari, l'alumnat de l'Autònoma ha passat molts dies, moltes setmanes, molts mesos en entorns professionals reals, col·laborant, fent feines que tenen a veure, són directament relacionades amb els estudis realitzats o que s'estan realitzant. I també diu en aquesta figura que és un campus únic. Campus únic vol dir que és el territori de l'Autònoma és un territori especial. És un territori perimetrat, obert, entre hi surt qui vol, però tota l'Autònoma està dins d'un mateix territori, tot està molt a prop. Després tindrem ocasió de veure en una foto aèria, d'entendre què vol dir això, un campus únic, un campus fàcil, perquè, per exemple, en un extrem del campus està veterinària i a l'altre està l'escola d'enginyeria. Doncs caminant i al mig totes les facultats, laboratoris, biblioteques, instal·lacions esportives, tot el que aporta la universitat al mig d'aquests dos extrems i d'un extrem a l'altre hi ha aproximadament caminant 15 minuts. Què vol dir això? Que tot està fàcil, que es fa molta vida universitària. En aquesta transparència veieu en els punts verds hi ha un número que diu el lloc on està la UAB en aquestes diferents
classificacions o rànquings internacionals. Entre centenars o milers d'universitats, aquestes són les posicions de la UAB. Per tant, està molt ben valorada. Clar que hi ha altres universitats millors, clar que sí, però la valoració de l'Autònoma és molt important, molt destacada. L'Autònoma, com us deia al principi, es preocupa molt de la vida més enllà dels estudis de grau, perquè una persona que sigui quina sigui la seva formació al final, sigui metge, mestre, fisioterapeuta, infermera, advocat o advocada, és igual, no és raonable que únicament sàpiga de la seva especialitat. Ha de saber de tot i ha de tenir una formació integral com a persona, igual que la que esteu rebent a l'institut. No únicament feu les matèries específiques de formació curricular, sinó que feu moltes altres coses que van ajudant a que la vostra persona sigui el més completa possible respecte al coneixement, la relació amb els altres, la comprensió del món, etc. D'aquesta manera, l'Autònoma té programes de solidaritat, té programes de respecte mediambiental. És una universitat saludable i sostenible. Defensa aferrissadament la diversitat i el dret a la diversitat i és una universitat que promou la igualtat, la paritat, la igualtat en tots els sentits i, per suposat, és participativa i culturalment oberta i diversa. Promou el coneixement intercultural amb relacions amb altres països, facilita l'aprenentatge d'altres llengües, que també ens detindrem després en aquest aspecte, i per tant és una universitat molt completa. No únicament està pensada per atendre els estudis, sinó atendre la formació integral de la persona. Aquí veieu, abans parlàvem dels intercanvis, aquests punts de color són els punts on pot anar a estudiar l'alumnat de la UAB arreu del món. Tenim convenis de formació amb els 5 continents, de manera que l'alumnat que ho demana normalment a tercer o quart, segons el programa, si és Erasmus a Europa, si és Sèneca, si CUE és a Espanya, a les comunitats autònomes d'Espanya i altres programes internacionals per tot el món, demana a l'alumnat que vol estudiar un temps els seus mateixos estudis. Si un estudiant està fent enginyeria, quan marxi 6 mesos a Dinamarca o a Austràlia, tenim estudiants a Austràlia, anirà a estudiar enginyeria també, el seu grau, el que hagi triat. Per tant, no serà un temps aturat, sinó serà un temps, vagi on vagi, de progrés en els seus estudis, amb assignatures convalidades que no haurà de fer quan torni de nou a l'Autònoma per completar els seus estudis. Aquí teniu un bon panorama de punts de color distribuïts per tot el món. S'ofereixen més de 8.000 places de formació curricular. Quan s'acaben els estudis es poden fer pràctiques extracurriculars també per completar, per perfeccionar la formació adquirida. L'Autònoma, veieu aquí 2.400 ofertes laborals, també ajuda, i orientació per trobar feina, ajuda a trobar feina durant els estudis per a l'alumnat que ho necessita, perquè, clar, entrar a la universitat vol dir ja donar un pas important vers l'autonomia personal. I per a l'autonomia personal fa falta guanyar diners. I guanyar diners potser és necessari inclús durant els estudis. Doncs l'Autònoma té un servei que ajuda a trobar feina durant els estudis i també quan s'acaben els estudis un cop assolit el grau. Aquí veieu el que us deia respecte al camp únic. En aquest territori que acull la fotografia, exceptuant l'autopista, que està aquí a la part de sota, tot el que està, a més, marcat amb punts de colors, és el campus universitari, que és un campus completíssim, hi ha de tot, es pot viure. Es pot viure vol dir que no fa falta sortir per poder viure, perquè en aquesta part d'aquí, no sé si veieu el meu cursor com el moc, aquesta part de la fotografia, a la part dreta, està assenyalada, aquesta franja grisa, és la vila universitària.
que després us parlarà la meva companya Alexandra Fumanal, a la que no he saludat però crec que hi és present. Després li donaré la paraula perquè us parli de la vila, però aquesta vila acull, avanço, que acull a més de 2.000 estudiants i de la vila a qualsevol facultat de les que veieu aquí representades, també hi són, com veieu, els centres d'investigació, les biblioteques, les instal·lacions esportives, l'escola d'idiomes, el servei d'idiomes, etc. Tot el que inclou la universitat està tan a prop que des de la vila fins a l'altre extrem, al rectorat i veterinària, hi ha 15 minuts caminant. Per tant, les persones que hi viuen a la vila tenen molt fàcil la vida universitària perquè caminant arriben a la seva facultat en 5, 8, 4 minuts, depèn de la ubicació de la facultat, però tot està molt fàcil i molt a prop. I us he de dir una cosa, a la vida universitària un dels col·lectius més abundants, més nombrós d'estudiants és el provinent, el provinent de les Illes Balears. Hi ha molts estudiants de les Illes Balears que estudien a l'Autònoma i que s'allotgen, viuen a la vila, perquè és molt fàcil i molt econòmic, com després l'Alexandra o jo mateix, si no s'ha pogut connectar, us explicaré. I l'Autònoma, representada en aquest punt verd, està molt a prop de totes aquestes ciutats que veieu. Per tant, està al bell mig d'un teixit molt productiu i molt actiu i molt important a mitja hora de Barcelona, però a 10 minuts, 5 minuts, 15 minuts d'altres ciutats importants com Sabadell, Terrassa, Cerdanyola, Sant Cugat, en una comarca d'1 milió de persones, que és el Vallès Occidental, que té una activitat econòmica, professional i institucional molt important. I això és molt bo per a la universitat perquè està integrada en un teixit molt representatiu del que és el món actual. I és en aquest teixit on es fan bona part de les pràctiques professionalitzadores. Sé que estic parlant ràpid, però també sé que vosaltres sou estudiants experts en escoltar i en parlar. Porteu a l'escola tota la vida i, per tant, esteu entrenats i entrenades per sentir parlar a aquesta velocitat perquè no us sobta. Podeu captar, jo crec, perfectament el que estic dient. Si hi hagués algun problema de comprensió, m'ho dieu, m'atureu. Ara què veurem? Doncs, com us deia en un moment a l'inici de la xerrada, l'Autònoma ofereix més de 100 graus diferents que estan agrupats en aquestes àrees o àmbits del coneixement, aquí escrits en color verd. Ara què veurem? Ara entrem en un moment important, més important, segurament el destacat de la xerrada, que és quan veureu els graus que es poden estudiar a la UAB. Però com són tants, únicament veureu el nom i la nota de tall com a referència de la demanda que hi ha i de les opcions d'entrar o no entrar. Respecte a la nota de les PAU, veurem pantalles com aquesta. En l'àmbit de les arts i les humanitats veureu els graus. A l'esquerra veieu el nom dels graus i a la dreta la nota de tall resultant de la selectivitat del juny del 2020. Això vol dir que no són unes notes fixes, com sabeu perfectament. Aquestes notes varien cada any, depenen de l'oferta i la demanda. Segur que sabeu com funciona. En tot cas, veure les notes de tall és un bon referent per saber de què va l'entrada, les dificultats o les possibilitats d'entrar o no en cada grau. Bé, lògicament no podré parlar de cadascun dels graus. Únicament diré algunes coses que siguin destacades, però no us preocupeu perquè és molt important això que diré ara. Aquí a la part de sota veieu uab.cat/graus. En aquest link trobeu tots els graus, els 100 i pico graus, i clicant sobre cada grau es desplega tota la informació també que es refereix al grau, que defineix el grau, assignatures, la distribució en els diferents anys, el preu, les sortides laborals, el perfil de l'alumnat, és a dir,
allò que s'espera de l'alumnat que vol fer cada grau, etc. Tot està ja molt ben definit, molt ben explicat. Ara no ho farem, però no és preocupant, perquè podeu trobar la informació fàcilment en aquest link al web de la UAB. Bé, teniu al davant una sèrie de graus. D'aquí què us puc dir com a cosa especial? Doncs ho acabo de comentar, l'Autònoma està sempre en renovació permanent i enguany ofereix nous graus. Un d'ells surt en aquesta pantalla, diu aquí, nou, Ciència, Tecnologia i Humanitats, un conjunt de coneixements que ajuden a situar-se en aquests tres àmbits per treballar en qualsevol d'aquests tres àmbits, en certes feines. És nou, per aquesta raó no té nota de tall, perquè l'any passat no es va oferir. Per primera vegada es farà aquest grau a l'Autònoma i sortiran altres nous graus. I us diré un petit secret. El petit secret és que quan s'ofereix un nou grau, normalment no hi ha molta demanda, perquè és un grau que no es coneix tant com els que ja fa temps que es realitzen. Per aquesta raó, si algú o alguna de vosaltres està interessada o interessat en algun d'aquests graus nous, doncs no és mala cosa intentar-ho, perquè normalment, a l'haver menys demanda, no és tan complicat accedir-hi, com en alguns graus que hi ha molta demanda. Molt bé. I dit això, encara un aclariment. Veieu, per exemple, en qualsevol estudi d'aquests que diu 5, per exemple, estudis d'anglès i de francès, o els altres que diu 5, de nota de tall. Què vol dir? Que l'alumnat que ha entrat a fer anglès i català són tots de 5? Són estudiants de notes ajustades o molt a prop de 5? No, pot haver estudiants de 12, de 13, perfectament. El que vol dir el 5 és que ningú s'ha quedat fora, que tothom que ha volgut entrar ha tingut plaça. Per aquesta raó, la nota és 5, perquè també han entrat les persones que tenen un 5. Per tant, amb aquesta comprensió de les notes de tall, continuem avançant. Veurem la següent pantalla. Continuen essent graus d'Arts i Humanitats. Ara deixaré... Mira, aquí hi ha un altre de nou. Deixaré la pantalla uns segons i passaré de pantalla, perquè no ens podem detenir gaire, esplaiar gaire. Mireu, aquí hi ha un grau interessant a comentar, una curiositat. Filosofia, política i economia. Aquest grau, que té 13 de nota de tall, per què? Perquè molta gent es va oferir de nou l'any passat, o fa 2 anys, i ha tingut tant èxit que ja mireu, ja veieu la nota de tall. Molta gent el vol estudiar. Es fa entre 4 universitats i s'estudia tant a Barcelona com a Madrid. I és un grau, la curiositat és que és un grau, ajuntar filosofia, política i economia es fa a tot el món. Hi ha aquest grau, amb aquest mateix nom, o molt similar, s'estudia en multitud de països, perquè és una agrupació de coneixements interessantíssima. La filosofia, la política i l'economia dona una visió del món i de la història i del pensament que és molt útil i molt destacada. Bé, curiositats. Passem a la següent pantalla. Traducció i interpretació, que s'estudia en una facultat magnífica, amb unes instal·lacions per fer... Hi ha una sala que simula el Parlament Europeu, amb els llocs per traductors i traductores intèrpretes, on es fan les pràctiques, que és extraordinària, i on es pot experimentar la dificultat, la profunditat, la importància de la feina de la traducció i la interpretació a la pell, perquè és una sala que està dotada amb les últimes tecnologies que val la pena conèixer. Bé, passem de pantalla i entrem en les biociències. I les notes veureu que són molt altes, hi ha molta demanda d'alumnat interessat, perquè són especialitats que hi ha una gran demanda social també, molta feina. I per aquesta raó molts estudiants volen cursar-les. Bé, passem de pantalla i entrem en l'àmbit de les ciències. Abans biociències, ara ciències.
i ara comencen a aparèixer dobles graus. Els dobles graus segur que sabeu què són. També a l'Autònoma s'ofereixen dobles graus que tenen l'avantatge de que en lloc de, per exemple, ciències ambientals i geologia, en lloc de 4 i 4, 8 anys, en 5 o 6 anys, 6 anys és normal, es poden fer els dos graus, de manera que s'estalvia temps, s'estalvien diners perquè són menys assignatures i l'àmbit professional al que dona pas un doble grau és el doble que si és un únic grau. És l'avantatge. Són els avantatges. Passem de pantalla. Ciències de la salut. Sap greu no poder comentar aspectes específics, però ja dic, no hi haurà cap inconvenient en que obtingueu el màxim d'informació al web de la UAB. Bé, aquí un comentari. Aquí veieu que podeu estudiar infermeria, logopèdia a l'Autònoma. Això s'estudia a la Facultat de Veterinària, Ciència i Tecnologia dels Aliments, la Facultat de Biomedicina i també a Medicina o a la Facultat de Psicologia o de Veterinària. En el cas d'infermeria i fisioteràpia, s'estudia i logopèdia a la Facultat de Medicina, fisioteràpia i infermeria. Passo de pantalla per explicar-vos que aquí també surten fisioteràpia i infermeria, però en escoles privades. La nota de tall normalment és també més baixa. Per què? Perquè el preu és privat. Així com estudiar infermeria o fisioteràpia a la Facultat de Medicina i adelanto un preu val al voltant de 1.600 euros, 1.400 crec que són, 1.400 o 1.600 euros anuals. Si s'estudia en una d'aquestes escoles, que els estudis són també magnífics i preparen per a la mateixa feina, en escoles privades val 5.000, 6.000 o més euros l'any. Per tant, és molt més car. El títol és el mateix, però el preu és diferent, ja que són, per la raó que són escoles privades. Comunicació, educació, turisme i prevenció. Ara veurem un parell o tres de pantalles. Les titulacions d'educació infantil i educació primària en diferents versions per arribar a ser mestre. Passaré la pantalla. Més titulacions d'aquest bloc. En escoles privades, aquestes, els preus que us he dit abans. Economia, ciències jurídiques, política i societat. Ja estem acabant les pantalles de graus. Hi ha una gran varietat de dobles graus. Us recomano que aneu, segurament ja ho esteu fent, anoteu un nom de graus que us pugui interessar a la vista d'aquestes pantalles per després buscar informació més detallada. Passem la pantalla. Encara economia, ciències jurídiques, política i societat. Saltem ja a les enginyeries, que són les últimes. En aquesta pantalla estan les enginyeries a preu públic, les que s'estudien a l'Escola Superior d'Enginyeria de la UAB o a la Facultat de Química, depèn de l'enginyeria, però a preus públics, al voltant de 1.400, 1.600 euros anuals. La següent pantalla que veurem, que és aquesta, que és l'última, pantalla de graus, són enginyeries amb el reconeixement de l'Autònoma també, com en el cas anterior d'escoles privades, centres privats, títol reconegut per l'Autònoma, però a preus privats. EUSS vol dir Escola Universitària dels Salesians de Sarrià, a Barcelona.
i els estudis estan al voltant de 6.000, 7.000 euros anuals. Bé, fins aquí els graus de la UAB. Tota la informació, com us he dit abans, a la uab.cat. I ara anem ràpidament a parlar. Aquí indica que tenim un munt de 8 biblioteques enormes, algunes obertes les 24 hores del dia, amb sales d'estudis també 24 hores del dia. Servei d'idiomes que ofereix tots aquests idiomes simultàniament, o sigui, simultàniament no, es poden triar idiomes mentre s'estudia el grau, en horaris i amb facilitats de preu i de fer-ho online o presencialment, tots aquests idiomes, com també tots aquests esports, perquè no és imaginable una universitat sense servei d'esports, sense pràctica esportiva, pràctica d'activitat física. La ment i el cos van units i han d'estar sants tots dos. Per tant, màximes facilitats per practicar esport també en el propi campus universitari. I ara entrem en el món especial de la vida universitària, una residència per a més de 2.000 estudiants que us explicarà si està disponible ara l'Alexandra Fumanal. Si no, us ho explicaré jo. Alexandra, No, no, però estàs... li he de donar accés. Ara, Dóna-li accés, si us plau. Alexandra, si hi ets, has d'acceptar l'accés al micro i podràs parlar. Si no, ho explicaré jo, perquè no hem arribat a confirmar que ella hi seria. Alexandra, hi ets present? Si hi és, ara pot posar càmera i micro. Li donem, no sé, uns segons abans si es pot connectar. Bueno, sembla que no. Si finalment es connecta, que ja ho dirà, si no, vaig explicant coses. Els apartaments de la vila universitària, la vila és un conjunt, és una ciutat, per això es diu vila, perquè hi ha de tot. Hi ha restaurants, hi ha botiga de queviures, hi ha bugaderia, hi ha sales d'estudi, hi ha un quiosc amb tot tipus d'elements necessaris per poder treballar, i tinta d'impressores, bolígrafs, llapisos, paper... O sigui, en principi, tot el que es necessita com a recursos bàsics per viure està dins de la vila. Els apartaments són de 2, de 3, de 4, de 5 persones. Els apartaments de 2 també es poden llogar individualment. El cost de la vida dels apartaments de la vila va entre 470 euros per a la persona que vol viure sola en un apartament de 2 fins a 230, 235 euros en apartaments compartits, però habitació individual o habitació compartida també n'hi ha, de 4, de 5 persones, de 3 persones, i que paguen entre 240 i 300 euros, al voltant d'aquestes xifres. Per tant, són xifres assequibles a les que s'ha de sumar el cost de l'aigua i de la llum. Tenen internet, una potent xarxa wifi, i tenen, com veieu, també els apartaments de drets, els estudiants tenen dret a la utilització del que he dit abans, les sales d'estudi, els espais comuns com piscina, instal·lacions esportives, camp de futbol de gespa, camp de voleibol de sorra, etc. Per tant, ja veieu que hi ha molts jardins per fer vida a l'exterior també, hi ha 2 restaurants, 2 cafeteries, la qual cosa fa que la vida sigui fàcil. Hi ha una dada interessant a saber, i és que hi ha un estudi fet sobre el rendiment acadèmic de l'alumnat que hi viu a la vila i proporcionalment és superior, és millor que amb totes les reserves que aquesta estadística ofereix, però s'ha de tenir en compte en el sentit de que la gent que viu a la vila té molt més temps, té més temps per estudiar, per fer vida universitària, perquè no ha d'utilitzar temps en anar i tornar a casa, de vegades a poblacions que són llunyanes. Bé, fins aquí els apartaments estan dotats de tot el necessari per entrar i viure-hi, exceptuant la roba personal, del llit i de seu personal i la pròpia roba, lògicament. Però els estris de cuina, el forn, microones, la nevera, tot està preparat. La televisió, crec que també hi ha
no estic segur. Retiro lo de televisió perquè no estic segur. Està tot preparat per entrar i viure-hi. Ara el que podem fer, si us sembla bé, és veure si entra el vídeo de la vila, que ja no ho intento jo. Aina, si et sembla bé, intenta-ho tu, també és molt breu, 1 o 2 minuts, per després ja poder passar a les preguntes. D'acord. Ara, bueno, hauries de deixar de compartir Sí, i perdó. començaré. Bueno, això. Deixo de compartir. Molt bé. A veure si tenim sort. És un vídeo també de flaixos, però que estimula a viure-hi. Ja veureu. Aquestes columnes són les columnes representatives de l'Autònoma. És un monument que hi ha a la ciència i a l'art clàssic que presideix l'entrada a l'Autònoma. Aquesta és la vila. Específicament la vila estem veient. Els apartaments. Grup de residents, s'organitzen activitats culturals, festes, viatges, conferències. Els estudiants estan sempre a la teulada ballant, no fan una altra cosa. Els restaurants que us he comentat. Clar, aquestes instal·lacions estan a 1 minut de l'apartament. L'antiga que funciona amb monedes. En un entorn natural preciós que es diu Bellaterra, una gran muntanya de boscos i al bell mig l'Autònoma. Molt bé, Aina, moltes gràcies. Doncs tenim ara 10 minuts. Si voleu disposar d'ells per fer preguntes, jo estaré encantat de respondre el que sàpiga. Moltes gràcies, Tomàs. Anem a veure si s'animen a demanar coses. Tenim molts de participants, així que va, animeu vos, ara és el moment. De totes maneres, ha quedat tot molt clar. Jo crec que ens has donat una visió molt ampla de lo que és l'autònoma i de per què és un avantatge, no?, estudiar i viure inclús allà. És un avantatge important, sí. Normalment els estudiants, mentre algú s'anima, quan vulgueu parlar, ho dieu. El més important ara és donar-vos la veu, que pugueu aclarir temes. Però mentrestant, dic que viure a la vila el més freqüent és viure els primers anys. Després, entre que l'alumnat pot marxar a estudiar a una altra universitat, en programes com l'Erasmus o el Sèneca, o que volen experimentar també el que és viure en un pis autònomament, amb altres col·legues, i organitzar-se ja en la vida més real, doncs és freqüent que passi això, primer i segon any a la vila, tercer i quart a voltar pel món. Però no és mala fórmula, perquè al principi és quan més costa la universitat, entrar en la dinàmica d'estudiar, de preparar els exàmens, els treballs, d'assistir no només a les classes, sinó també a les conferències, col·loquis, cinema. Tenim
setmanalment s'estrena una pel·lícula gratuïtament abans de que s'estreni al cinema comercial. Són pel·lícules de primera cada setmana. Hi ha obres de teatre, etc. Per tant, els 2 primers anys va molt bé estar ben a prop de l'Autònoma per aprofitar els recursos, l'oferta cultural i formativa que hi ha. Alguna pregunta al xat? Ho estàs Mira, mirant? ara comencen a entrar. Hi ha un doble grau en ciències polítiques i història? Perdó. Si no ha sortit, jo no me'ls sé tots de memòria, No sé si política, història... Crec que hi ha política, història i economia, però ara mateix no, ho hauria de consultar, però bueno, ja et dic que entra en graus UAB, àmbit de la política o de la història, i allà veuràs si hi ha aquest doble grau que t'interessa. També, mira, aprofito per dir una cosa. Els doble graus són un avantatge, però quan s'estudia un grau, també es pot continuar estudiant un altre a continuació. És cert que surt una mica més car, perquè el preu del segon grau és més elevat. Hi ha un percentatge, no sé si és el 15 o el 20% sobre les taxes al preu de la matrícula. Però es pot fer i hi ha convalidació d'assignatures. De manera que, per què? Perquè hi ha assignatures que s'assemblen, per això es fan els doble graus. I, per tant, estudiar història i estudiar polítiques probablement no són 8 anys si es fan per separat, sinó seran 6 anys també, o 6 anys i mig, perquè hi haurà convalidació d'assignatures. Moltes gràcies, Tomàs. Mira, ha entrat una altra pregunta. Diu, bueno, primer de tot de donar les gràcies. Gràcies per la teva entenedora explicació. Però tenim una pregunta. El doble grau de dret i ADE has dit que és privat? No, no, el dret IADE, no, jo no dic que és privat, no és privat, de fet, no és privat. Es fa a la Facultat d'Economia i Empresa i és un doble grau, dels primers dobles graus que es van oferir i és públic. Ara, no recordo ara si hi ha alguna oferta privada també, però el doble grau ADE i Economia, no has dit? ADE És, i dret i ADE. dret i ADE és públic. Molt bé. Hi ha gent que et va donant les gràcies. Gràcies a vosaltres heu estat molt calladets i molt atents i atentes. No passa igual quan és una sala comuna amb 80 o 90 estudiants. Bueno, segurament ara mateix hi ha aules connectades, segurament dins aules de Estupendo. diferent ambient. Però clar, aquí només es poden comunicar via xat. Claro. Imagino que deuen tenir algun responsable que ens va passant les preguntes. Encara queden 5 minutets. Jo us animaria a que anéssiu pensant preguntes i anéssiu fent. Mentre, Tomàs, no sé, jo... Sí, jo us puc comentar una qüestió interessant i és que l'accés a la vila és particular. S'ha de demanar quan ja està clar que vulgueu estudiar, que voleu i podeu estudiar a l'Autònoma. I es fa una sol·licitud. La vila accepta de peticions. Per exemple, sou 3 amics que voleu anar a estudiar i viure a la vila. Podeu demanar estar en el mateix apartament. Inicialment s'agrupen les persones que arriben al primer any, homes i dones, en apartaments d'homes i apartaments dones, però immediatament poden demanar barrejar-se. No hi ha cap inconvenient en viure nois i noies en el mateix apartament, però hi ha un primer moment que la distribució, per prudència, es fa per sexes. I, per tant, això no és definitiu, sinó que immediatament podeu canviar-ho i demanar també anar amb col·legues que no sabíeu que també hi eren. Es poden fer combinacions per viure amb les persones que voleu viure, sense cap inconvenient. Un altre avantatge, quan s'acaba el curs, al mes de juny-juliol, i marxeu de vacances, si voleu, conserva la plaça o reserva la plaça de l'apartament a la vila, però no l'heu de pagar durant el temps que no hi sou, com si marxeu 6 mesos a estudiar al Regne Unit o a França, on sigui. Els 6 mesos dels estudis fora tampoc es cobren i la plaça es guarda tal qual, amb les vostres coses i els vostres estris allà queden esperant la vostra tornada.
sense haver de pagar. Si necessiteu que us guardem coses per l'any següent, roba d'hivern, llibres, el que sigui, hi ha magatzems per guardar les coses personals, les propietats personals, per facilitar la vida, un cop més. Tot està molt pensat per aquesta funció, que sigui fàcil. Sí, jo la veritat és que, bueno, conec gent que hi ha viscut i tothom està superencantat. Sí, Bueno, és una experiència molt intensa. exacte. Mira, tenim una altra pregunta. Bon dia. Durant la segona admissió entra molta gent? Bueno, sol entrar molta gent? Sí, sí. La segona admissió és més. La primera admissió, si no respon al que vosaltres voleu, perquè heu fet 8 opcions, si la primera us diuen que us donen la quarta opció, la podeu rebutjar sense cap problema i esperar a la segona, inclús a la tercera, dient-ho, sense perdre cap dret, perquè en la segona admissió normalment hi ha moviments i lo normal és pujar en les opcions que heu demanat. Perquè això li passa a molta gent, que no li donen la que vol i finalment es va movent. Per tant, si no és satisfactòria, si la primera és satisfactòria, perquè ja està bé, oh, fantàstic, m'ha tocat la segona o la tercera, però ja m'agrada, ja d'acord, ja està, tanqueu i no heu de pensar més. Però si no és del tot satisfactòria, podeu esperar a la segona o a la tercera eh, eh, admissió. Està molt bé, sembla que sigui un ésser viu, això de l'admissió, sempre evoluciona. Sí, evoluciona a favor, a més. Normalment a favor. Mai en contra, perquè la millor que us han donat sempre es conserva. Tenim una altra pregunta. Fan relacions internacionals amb economia? Clar que sí, amb tots els graus. Jo crec que no hi ha cap grau que no hi hagi relacions internacionals, suposo que vol dir estudiar en un altre país, no? Vale, igual es refereix a habilitats i a coneixements i a recursos per a treballar en les relacions internacionals. Bueno, no t'ho sé dir exactament. Si ens ho vol especificar al xat, bueno, això té... No t'ho sé dir específicament això, si hi ha alguna assignatura de relacions, no m'estranyaria, no m'estranyaria, segur que hi ha. Bueno, en economia hi ha moltes assignatures d'economia internacional, d'història de l'economia internacional. Clar que sí, segur que sí. Però bueno, la resposta més ajustada la trobareu entrant en el grau d'economia. El grau d'economia és un grau molt important, molt interessant, perquè l'economia afecta les persones d'una manera principal. Els economistes, les economistes, amb la seva feina, influeix molt en la qualitat de vida de persones en particular i de la societat en general. És un entorn de formació d'alt compromís social i interessantíssim, per suposat, i molt difícil. Per a estudiar economia s'ha de tenir una bona base de matemàtiques i d'anglès. Hi ha assignatures propedèutiques, que vol dir que preparen per a estudiants que no tinguin un nivell de matemàtiques, per exemple, matemàtiques suficient per afrontar amb tranquil·litat les matèries del grau. Hi ha assignatures preparatòries que comencen en setembre, al mes de setembre, per a estudiants de primer curs. Molt bé, veig que ho teniu tot molt ben muntat. Tenim més preguntes. Mira, bueno, n'hi ha hagut una que diu sobre aquest tema de si hi ha relacions internacionals amb economia, han contestat que hi ha el grau de relacions internacionals. Els dos graus junts no hi són, contesten a l'Ali. Després ens diuen que, hola, bon dia, et solen realitzar moltes pràctiques? És a dir, surts amb certa experiència quan acabes la carrera? Molt interessant aquesta pregunta i la resposta és que sí, uns graus més que altres, però hi ha una xarxa de centres de pràctiques importantíssima amb l'autònoma i pràctiques normalment durant tota la carrera, principalment als últims cursos, però hi ha graus que comencen ja primer a fer pràctiques.
primer, segon, tercer, quart i bueno, clar, les pràctiques de medicina també a cinquè i a sisè, perquè són graus que necessiten especialment fer pràctiques. Però bueno, les pràctiques són obligatòries, formen part dels estudis de manera obligatòria i ocupen quantitat variable de crèdits, però un nombre molt important de crèdits de pràctiques que fa que l'alumnat estudiï fora de la facultat en centres de feina normals setmanes i mesos al llarg dels seus estudis. Per suposat, és una part importantíssima de la formació. Nosaltres fem una elucubració per explicar lo de les pràctiques, que és de la teoria a la pràctica, del que s'estudia a les aules, a la pràctica s'ha d'anar per experimentar, per tornar de nou a la teoria, per fonamentar-la, per entendre-la millor, per elaborar-la i per passar de nou a la pràctica. És un recorregut universitari claríssim. Teoria, pràctica, conceptes, coneixements, experimentació, conceptes, coneixements, experimentació. Molt bé. En principi, no hi ha més preguntes. No sé si podem donar per tancada ja la sessió. Tu com ho veus, Tomàs? No, jo ja estic content amb el que hem parlat. Tampoc es tracta de... Sembla que en el darrer moment sí que s'han animat més, no?, a fer preguntes, està bé. I si no, sempre tenen contacte. Perdó, Aina, deies, perdó? No, dic que sempre si no es poden dirigir a vosaltres, tenim... Clar que sí, clar que sí. Bueno, de fet, a cada grau hi ha un contacte de la persona, del professor o professora que coordina el grau, amb un correu electrònic que admet preguntes específiques de cada persona. Jo, si consideres que ja hem acabat, el que no vull deixar de fer és agrair-vos de nou al Centre Universitari Municipal de Ciutadella aquesta oportunitat i, per suposat, a tots i totes, alumnes, professors, professores, famílies, si algun pares, mares, que esteu presents en aquesta xerrada. Moltes gràcies per haver accedit, per la vostra atenció. Us desitjo molta sort i que aconseguiu allò que us fa il·lusió per a la vostra formació i el vostre futur professional. Moltes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies, Tomàs. Esperam que l'any que ve puguem veure presencialment. Clar que sí. Puguem compartir més estones d'aquestes. Sempre a la vostra disposició. Moltes gràcies. Avui cap vespre assistirem a la sessió de I si m'equivoc, què passa? A càrrec de n'Àngela Gené, doctora en Educació. I per acabar, també és cap vespre a les 7, tancarem amb el programa de tutories, amb una sessió del Centre Municipal Universitari. Emília Suárez, tècnica d'educació, ens xerrarà de què suposa començar uns estudis universitaris i quines despeses poden tenir i quines beques i ajuts poden demanar. Us esperam a tots i a totes avui cap vespre i res, agrair una altra vegada que hagueu participat d'aquesta sessió. Adéu, moltes gràcies. Magnífic programa, Bona feina esteu fent. Moltes gràcies, Tomàs. Que vagi bé. Fins aviat.